Hola, bon dia a tots de nou. Soc l'Albert Figueres, fisioterapeuta, i aquí seguim una setmana més en ple confinament. Continuem molts fent teletreball des de casa, continuem estudiant, i sobretot hem d'intentar continuar fent exercici per mantenir-nos el màxim actius possible, d'acord? Molts dels que ja em coneixeu sabeu que puc arribar a ser molt pesat amb el tema de fer esport i de fer activitat física, però és que hi ha poques coses que ens reportin tants beneficis, ja sigui a nivell físic com mental, com l'exercici. Ens ajuda a prevenir problemes de diabetis, problemes de colesterol, d'hipertensió arterial, ens millora l'estat d'ànim, ens ajuda a dormir millor, ens disminueix els nivells de dolor i ens ajuda a prevenir problemes articulars, problemes musculars. Els fisios a les consultes, un alt tant per cent de les visites són per problemes d'origen cervical, d'origen dorsal, d'origen lumbar. Vale? I la majoria tendiu a explicar-nos, a descriure aquest dolor com a sobrecàrrega, com a contractura, com a tensió. I en la majoria dels casos no deixa de ser la manera que ha trobat el vostre cos de dir-vos que hi ha unes estructures concretes que no tenen les suficients capacitats per tolerar les càrregues que li esteu demanant. I per càrregues que entenem. Estar sentat 8 hores en una posició davant de la pantalla és una càrrega X. Estar en una línia de muntatge fent sempre el mateix moviment és una càrrega X. Si no estem prou adaptats, no tenim les estructures prou fortes com per aguantar aquesta càrrega, el nostre cos ens enviarà una informació, el nostre cervell ens enviarà una informació i ens dirà dolor. D'acord? Llavors, en tots aquests casos, la manera que hi ha per millorar tot aquest tipus de patologies, de dolències, és millorar les capacitats. I això ho podem fer a través de l'exercici. Ho hem de fer de manera gradual i de manera progressiva, donant el temps suficient a aquestes estructures del nostre cos, els músculs, els lligaments, les articulacions, perquè es vagin adaptant. El cos s'adapta a quasi tot, vale? Però hem de donar el temps suficient perquè vagin tolerant les càrregues. Llavors, jo no començaré a fer una marató, començaré fent 1 km, 2 km, 5 km, 7 km, i així el cos va assumint les càrregues. Doncs el mateix per millorar dolors cervicals, dolors lumbars. La manera ideal per aconseguir aquestes molèsties desapareixin és sent actius, d'acord? Llavors, el confinament pot ser l'oportunitat per tots aquells que no esteu acostumats a moure-us gaire, perquè manca de temps, pel que sigui, pot ser l'oportunitat perquè comenceu, d'acord? I aquells que ja us estàveu, que us agrada fer exercici, que us mogueu molt, intentem que no sigui l'excusa o el confinament per deixar de fer-ho, d'acord? Explicarem 5 exercicis més avui. Continuem de la mateixa manera, senzills. Us deixaré aquí un correu si teniu algun dubte de l'altre dia, dels que explicaré avui, em podeu escriure. Farem 30, 5 exercicis, 30 repeticions de cada exercici, cada hora, hora i mitja, quan sona l'alarma, ens aixequem, anem a caminar, jardí, terrassa, habitacions, tornem i fem 5 exercicis, 3 de l'altre dia més 2 d'avui, els que esteu acostumats vosaltres a fer a casa, feu com vulgueu, però intenteu mantenir això de trencar l'hàbit aquest d'estar sentats molta estona en la mateixa posició, anem trencant en pauses i introduïm exercicis. D'acord? El primer que explicaré avui és la mobilitat de la zona lumbar, lumbar baixa, amb peus plans a terra, i el que faig és anar a seure sobre els isquions, que són aquests ossos que tenim aquí al cul, i el que farem serà anar a seure per darrere d'aquests isquions i per davant, fent moviments d'aquesta zona lumbar baixa, i faríem 30 repeticions. Intentem centrar el moviment a la part d'aquesta lumbar baixa, d'acord? Això ho podeu fer també quan sortim del confinament a l'oficina, d'acord? Perfecte. Llavors farem flexions, però com que hem dit que ho faríem
fem molt fàcil, ho farem a la paret. Així no anem a estirar l'herba, d'acord? Farem a la paret, separem les mans una mica més de l'amplada de les espatlles i el que farem aquí serà mòlic cap endintre i anem a fer la típica flexió, d'acord? No, que no passi això, que no passi això, vale? Intentem baixar amb el tram al màxim estable possible i fem 30 repeticions. Les podem fer seguides o amb 3 sèries de 10. Després, anirem a treballar una mica la mobilitat de la zona pectoral. Recolzem la mà i l'avantbraç a la paret i el que fem és anar a buscar una mica de rotació en sentit cap al costat contrari per intentar mobilitzar aquesta zona d'aquí. Podeu jugar amb la posició del braç, vale? Sobretot que no molesti la zona de l'espatlla. I faríem 15 repeticions a un costat i 15 a l'altre. Vale. Llavors, quart exercici. Un pal d'escombra. Ens ho posem a l'esquena. Busquem tres referències. El cap, la zona dorsal i el sacre. No podem perdre el contacte d'aquests tres punts amb el pal. Els peus separats a l'altura dels malucs. I el que anem a fer és, amb una mica de flexió de genolls, anem a baixar amb l'esquena recta cap endavant fins que notem una tensió a la zona dels isquiotibials, que és aquesta zona posterior de la cuixa. I pugem. I anem fent 30 repeticions. El que aquí hem de vigilar és que no passi això. Vale? Això no interessa. Volem això. I el que volem aconseguir és notar que aquesta zona d'aquí s'estira. D'acord? Els primers dies podem utilitzar el pal, el que ja dominem una mica més, el pal no serà necessari. Cinquè i últim exercici d'avui, mobilitzar la caixa toràcica, vale? La zona del pectoral, la zona superior del tòrax, i el que farem serà estar en drets, cames separades de l'altura dels malucs, i anem a fer rotacions com si anéssim a desenrotllar les espatlles. Com si anéssim que l'esternó anés cap al sostre. D'acord? No estem fent això, eh? Els braços no van endarrere. L'únic que fem és desenrotllar-los. I no estem fent això. Les espatlles no van en l'aire, van així. Doncs ja el tenim. Tenim uns 5 exercicis nous per anar introduint a les vostres rutines de moviment. Espero que estigueu tots molt bé i sobretot ànims i molt de moviment.